és justa. Un pla d'igualtat intern de l'Ajuntament de Terrassa reforçarà les mesures existents i en crearà de noves per millorar la igualtat d'oportunitats entre homes i dones i evitar qualsevol discriminació per raó de sexe. El document proposa 44 actuacions en 10 àmbits diferents que es començaran a implementar al juny, un cop s'hagi aprovat el ple. La major part de les iniciatives es duran a terme entre el 2012 i el 2013 i afectaran els 2.000 treballadors i treballadores municipals. Reafirmar les coses bones que estem tirant endavant ja i, per una altra banda, doncs, reconduir tots aquells aspectes que són clarament millorables pel que fa a l'organització municipal. Amb quin objectiu? Bueno, doncs amb l'objectiu que, com deia, de donar exemple en primer lloc nosaltres, però que també que aquest tipus de polítiques, aquest tipus de pla, això doncs impregni a la resta de la societat. Les mesures a dur a terme sorgeixen d'una diagnosi prèvia. Entre els punts forts destaca la composició equilibrada de la plantilla, que no existeix discriminació directa en les condicions laborals, un marc organitzatiu i normatiu afavoridor i una sensibilitat positiva per un ús no sexista del llenguatge. En els punts febles, la concentració per sexe en determinades professions, la infrarrepresentació de la dona en càrrecs de major responsabilitat, un ús majoritàriament femení de les mesures de conciliació i una millorable integració de la perspectiva de gènere en la comunicació i en els estudis i anàlisis. Aquest pla d'igualtat de gènere del nostre Ajuntament per treballadors i treballadores tanca una mica el cercle de dir també apostem per les polítiques internes als nostres treballadors, a la nostra organització. I això ens ajudarà tots a tenir una societat millor. Entre les mesures destaca la formació del personal, la difusió del llenguatge no sexista i la tendència a la paritat tant en la selecció de personal com en els alts càrrecs. També es corregiran possibles desnivells retributius, la participació equilibrada en els diferents òrgans municipals i la millora de la percepció de conductes d'assetjament o discriminació.